Doncs benvinguts a tothom. Doncs reunirem el cicle de dijous de Ciència i Tecnologia, després de les vacances d'estiu. I bé, doncs la primera ponent d'aquesta tardor doncs és l'Helena Martínez. Moltes gràcies per acceptar, amb més d'un any d'antelació. Doncs Helena Martínez doncs és doctora en Ciències Físiques per la Universitat de Barcelona, i després d'haver treballat bastants anys en camp de materials ultradurs, doncs es va establir a la Universitat de Barcelona i concretament a l'IBEC, a l'Institut de Biotecnologia de Catalunya, on ara dirigeix un grup de recerca en enginyeria de teixits. L'Helena s'ha especialitzat en l'aplicació de les eines de micro i nanofabricació del camp de la microelectrònica al camp de la biologia i la salut. L'aplicació d'aquestes eines al camp de la biologia i la salut. Ha treballat en molts projectes sobre la creació de teixits cardíacs, teixits pell, intestí, etc. En fi, és autora de diverses publicacions científiques, té patents, ha dirigit tesis doctorals i en el seu grup de recerca, que és molt interdisciplinari, doncs hi ha gent d'àmbits tan diversos com la física, la química, la biologia, enginyeria, mecànica, la biotecnologia, etc. Doncs tens la paraula i estem... Moltes gràcies. Bueno, primer de tot, moltes gràcies per la presentació, moltes gràcies per la invitació, especialment a la Nora Ventosa, i moltes gràcies a tots els assistents, tant els que esteu aquí com els que esteu online, doncs per que avui m'escolteu sobre el que diré de com intentem construir teixits humans als nostres laboratoris de l'IBEC. Quan parlem de teixits humans construïts al laboratori, segurament si feu una recerca a Google, doncs el que veureu són imatges d'aquest tipus, és a dir, què pensem o què esperem arribar a construir als nostres laboratoris. Doncs alguna cosa que s'assembli a un teixit o a un òrgan humà. De vegades, per fer que sigui una mica més vistós, podeu veure, per exemple, doncs, aquesta orella, no?, que s'ha fabricat en un laboratori. No és que aquesta orella funcioni com una orella de veritat, però sí que té cèl·lules i té components doncs, que tenen a veure amb el teixit cartílag que nosaltres tenim a la nostra orella. Un cas més realista i que sí que trobem tant aplicacions de laboratori com aplicacions clíniques seria el cas de la pell artificial, que és el que veieu aquí. Aquesta pell artificial es construeix als laboratoris adequats i un cop construïda es fa servir en aplicacions clíniques, sobretot per grans cremats. És, diguéssim, l'aplicació de l'enginyeria de teixits més rellevant. Anem a veure com s'arriben a fer aquests teixits en un laboratori. I per fer un teixit, el primer que hem de fer és anar a mirar el nostre cos i veure quines eines o quins components necessitem. I el primer que veiem és que el nostre cos està composat de molts òrgans. Aquests òrgans tenen un o més teixits especialitzats. I aquests teixits especialitzats, el primer que podem notar és que les cèl·lules que composen aquests teixits i que aquí estan representades de forma esquemàtica són molt diferents entre un teixit i l'altre. És a dir, que si nosaltres volem fer, per exemple, múscul, doncs hem de tenir i hem de pensar que les cèl·lules de les que hem d'integrar en el nostre teixit artificial doncs han de venir o han de ser cèl·lules musculars. I això és molt diferent de si volem fer teixit d'os o si volem fer teixit de cartílag. O sigui que ja podeu pensar que amb la gran quantitat i varietat de teixits que nosaltres tenim en el cos, aquest és el primer repte al que ens enfrentem, trobar les cèl·lules que siguin un bon punt de partida. Un cop tenim les cèl·lules, hem de pensar que fins i tot la mateixa cèl·lula o el mateix tipus cel·lular, de vegades, depenent d'on estiguin en el nostre cos, no funcionen de la mateixa manera. Per exemple, podríem pensar en una cèl·lula muscular. Una cèl·lula muscular, en principi, trobem cèl·lules musculars al nostre cos, trobem cèl·lules musculars als nostres músculs, però també tenim cèl·lules musculars, per exemple, a l'intestí, perquè fa el moviment peristàltic per poder fer el procés de digestió. Totes aquestes cèl·lules tenen coses en comú, però també tenen coses diferents i per això al final la funció que fan en aquest òrgan és diferent. En el cor bateguen de manera involuntària, nosaltres no els diem que han de bategar. En el múscul nosaltres controlem quan fan la contracció a través dels moviments i de les neurones.
I en el cas de l'intestí, doncs també hi ha un control completament involuntari. Vull dir, aquestes cèl·lules nosaltres no els hi hem de dir que han de fer una funció de contractilitat. És a dir, que fins i tot amb el mateix tipus cel·lular o semblant tipus cel·lular, necessitem una certa especialització depenent de l'òrgan amb el qual volem treballar. Aquest seria el primer component, però això no és tot, sinó que si anem a mirar com estan les cèl·lules del nostre cos en un teixit qualsevol, el que veurem és que les cèl·lules no estan per allà flotant, a no ser que sigui el cas de la sang o altres tipus de teixits líquids. Típicament, les cèl·lules estan embegudes en una mena de matriu que, si anem a mirar-la a un microscopi electrònic, té aquesta pinta. Això que veieu aquí, aquestes estructures que estan com per sota d'aquests fils, són cèl·lules. I tots aquests filaments que es formen una xarxa molt intrincada i que es creuen entre ells i que d'alguna manera formen una mena de xarxa que aguanta les cèl·lules i els hi fa servir d'estructura, és el que se'n diu matriu extracel·lular. El nom no és massa important, però sí l'estructura que té tota aquesta part que forma el teixit. Ja podeu pensar que si volem fer os, doncs aquests filaments hauran d'estar més compactats perquè l'os és molt dur i a més poden tenir diferents tipus de components. En canvi, si volem fer, per exemple, pell, doncs la pell és molt elàstica. Aquests filaments que tenim per aquí han de tenir aquestes propietats d'elasticitat. És a dir, que a més de les cèl·lules necessitem també aquest component. Per imitar aquest component, que el nostre teixit doncs, està format per proteïnes i altres molècules, és a dir, és un teixit que nosaltres el creem en el nostre funcionament diari, en el laboratori necessitem d'on treure'l. I normalment el que fem servir és el que s'anomena un biomaterial, que pot venir de diferents fonts, pot ser un polímer, pot ser un metall, pot ser altres tipus de ceràmics, per exemple, però al final a tot això l'anomenarem com a nom tècnic biomaterial. Un cop tenim les cèl·lules i el biomaterial, el concepte per fer enginyeria tissular és bastant simple. La idea és, jo tinc unes certes cèl·lules que poden sortir d'un pacient o no, aquestes cèl·lules les aïllo, en principi en tinc poques, perquè al pacient no li podem treure una quantitat de cèl·lules massa elevada, el que faig és les porto a un sistema on allà es puguin replicar i d'aquesta manera jo pugui multiplicar la població inicial de cèl·lules i fer-ne moltes, perquè el teixit necessitarà moltes, i un cop tinc aquestes cèl·lules, les fiquem a dintre del biomaterial, d'alguna manera. Un cop les hem injectat a dintre d'aquest biomaterial, ara tenim un biomaterial que té les cèl·lules, però aquest biomaterial, encara aquestes cèl·lules han de créixer, han de repoblar el material i han de formar una cosa que sigui similar a un teixit. I per això, per aquesta fase, normalment es fa en uns equipaments durant un cert temps, per donar temps a aquest material que inicialment només té una població cel·lular X a que finalment formi una cosa molt semblant a un teixit. Un cop s'ha format aquest teixit, una de les aplicacions que pot tenir doncs és fer-lo servir per implants, però ja en veurem que té més aplicacions que no només aquesta. Un petit incís és sobre aquest mètode que fem servir per injectar les cèl·lules en el material i abans de portar-los a l'etapa de maduració o de cultiu a llarg termini en el laboratori. Aquí simplement està posat com si fos una injecció a dintre del material, però això es pot fer mitjançant un procés del que segurament n'heu sentit a parlar i que es diu un procés de bioimpressió en 3D. Aquest és un mètode mitjançant el qual doncs, es poden crear, barrejant el biomaterial i les cèl·lules de partida, es poden fer formes tridimensionals que s'assemblin a diferents òrgans. El mètode és una adaptació dels mètodes de 3D printing convencionals, aquests que es fan servir per fer maquetes o prototipos, i bàsicament el seu funcionament comença doncs, amb un biomaterial de partida,
Aquest biomaterial normalment és una solució viscosa, una solució entre viscosa i un líquid viscós, anem a dir-ho així. Es barreja amb la població de cèl·lules de partida, en funció de l'òrgan o del teixit que volem fer al laboratori. Amb això es fa el que s'anomena una biotinta, i aquesta biotinta, a través d'un disseny en CAD, doncs, es porta un disseny per ordinador, es porta a la bioimpressora, i aquesta bioimpressora el que té és una mena de xeringa, on aquí carreguem aquesta biotinta, i aquesta xeringa es va movent, com si fos una màniga pastissera. I aquesta màniga pastissera pot anar escrivint i formant diferents capes per finalment crear el que serien uns constructes que després portarem a madurar, doncs, a un bioreactor fins que es formi el teixit que vulguem fer. Quines aplicacions tenen aquests teixits que formem al laboratori? Hem parlat de l'aplicació més convencional, que seria l'aplicació, doncs, de resoldre solucions clíniques. El cas més evident és el cas de la pell, però també hi ha altres casos en els que s'ha intentat fer servir materials d'enginyeria tissular formats o teixits formats d'aquesta manera, doncs, per resoldre casos clínics. Per exemple, hi ha casos de tràquees que s'han implantat i s'ha fet la tràquea amb enginyeria de teixits, bufeta, ronyons, vasos sanguinis. Hi ha diferents exemples a la literatura i a hospitals on es poden fer aquests procediments. Però hi ha altres aplicacions. Una altra aplicació seria com aquests teixits o aquests miniòrgans ens poden ajudar al desenvolupament de medicaments, de diferents fàrmacs. En parlarem més d'això, però abans vull explicar-vos una altra aplicació que em sembla força curiosa, si més no, que és, i aquesta aplicació és una empresa, vull dir, l'ha portat a terme una empresa que està a punt de vendre el producte, és una empresa israelí, que el que fan és fer servir cèl·lules de múscul de bou o de vaca, fan les dues coses, posen també cèl·lules de greix, del bou o de la vaca, que han fet créixer al laboratori, i posen també cèl·lules sanguínies. I amb això fan bistecs. I aquest és el bistec que fan imprès. I el bistec es pot cuinar i, bueno, i estan fent, doncs, la producció per fer bistecs que siguin, bueno, que no hi hagi cap problema amb l'ètica animal. O sigui, seria un bistec, diguéssim, acceptat fins i tot per vegans, en principi. I podeu anar a veure la web de l'empresa i veureu, doncs, com tenen ja el producte gairebé en el mercat israelí. L'aplicació que jo us explicaré avui, en canvi, és una mica més, bueno, no és tan divertida, sinó que té a veure amb com podem fer servir aquests teixits que fabriquem al laboratori per ajudar a desenvolupar fàrmacs. I per motivar això, aquí teniu una gràfica, els números no són tan importants ni el que posa aquí, però bàsicament aquesta és una gràfica on totes les barres blaves representen medicaments, fàrmacs, que han estat desenvolupats per empreses, eren candidats a ser fàrmacs contra l'Alzheimer, i aquí tenim en total 123 fàrmacs. D'aquests 123 fàrmacs que ja havien passat totes les proves in vitro, és a dir, que ja havien passat per les proves als laboratoris experimentals, que ja havien passat les proves animals i que ja havien passat les proves clíniques, només arriben al final com a medicines aprovades 4. És a dir, que aquest procés de selecció i de desenvolupament de fàrmacs és extremadament ineficient. Una de les raons per les quals és ineficient el procés de desenvolupament de fàrmacs, però no només això, sinó que coses més greus, com que fàrmacs que arriben al mercat i que tracten pacients, després s'han de retirar del mercat perquè es veuen reaccions adverses en pacients. I aquests són fàrmacs que, per exemple, doncs, volen curar, estan indicats per càncer, però resulta que un cop es tracta el pacient amb aquest fàrmac anticàncer, doncs el pacient no mor del càncer, però mor d'un atac de cor. Perquè el fàrmac, en lloc de... O sigui, potser sí que és efectiu pel càncer, però té el que s'anomena una cardiotoxicitat,
que no s'ha vist en els assajos que s'han fet ni clínics ni preclínics. I aquest és el cas, aquesta cardiotoxicitat és el primer motiu pel qual aquests fàrmacs es retiren del mercat. Trobeu també fàrmacs que es retiren per altres tipus de toxicitat, per exemple, toxicitat del fetge o dels ronyons, etc. Per tant, aquest és un problema bastant important. I quan parlem de cardiotoxicitat, de fet, si mirem les raons per les quals aquests fàrmacs es retiren del mercat, el que trobem és que la primera raó és que apareixen arrítmies cardíaques en pacients que estan tractats amb aquests fàrmacs, que en principi estan aprovats i es fan servir per les indicacions que toqui. Per tant, ens preguntem per què passa això, és a dir, per què fàrmacs que arriben al mercat, tracten pacients, s'han provat, han passat tots els controls, tenen reaccions adverses que no ens esperem. I per això hem d'anar a mirar com s'estudia aquesta cardiotoxicitat, que és una cosa obligatòria en tots els fàrmacs. Tots els fàrmacs passen proves de cardiotoxicitat. Però les proves que passen són aquestes. Primer és mirar si són tòxics amb cèl·lules, que no són cèl·lules ni de cor, perquè no n'hi ha. Després es mira si són tòxics amb cèl·lules de cor, però aquestes cèl·lules de cor normalment són d'animals. Hi ha molt poca cèl·lula humana que es pugui utilitzar per aquestes proves. I finalment, quan el fàrmac és segur aquí, es passa directament a models d'animal. I aquí es fan servir sobretot a gossos i porcs. Però, òbviament, nosaltres no som ni un porc ni un gos. Per tant, la nostra biologia és diferent i podem esperar reaccions diferents. I un cop han passat aquestes proves, doncs arriben als estudis clínics. Els estudis clínics que es fan amb una certa població. I, òbviament, els events que es veuen en aquesta població poden ser o no, si són molt esporàdics, doncs després poden donar lloc doncs, a que hi hagi pacients doncs, que es vegin afectats per reaccions que no s'han pogut veure en la cadena anterior. És a dir, que com veieu aquí, hi ha una diferència molt gran entre com es tracta el fàrmac simplement doncs, amb cèl·lules aïllades que tenen poc a veure amb com respon un teixit o un òrgan sencer o un cor sencer i un model d'animal. Aquí, en aquest foradet, el que ens faltaria seria un cor. No? Un òrgan de cor que nosaltres poguéssim posar al fàrmac i veure si realment doncs, allà hi ha una toxicitat o no. Però no en tenim de cors humans per fer servir aquí. Per tant, el més semblant que podem tenir és un teixit fabricat al laboratori, que faci la funció d'aquest cor artificial o d'aquest cor fabricat que puguem fer servir per tal de obtenir més informació de cara a que sigui més representativa pel que després passarà en els pacients, perquè aquestes cèl·lules i aquest trosset de cor seran humans. Doncs per fer això, a més de les cèl·lules, el material, tenir una eina o un procés per poder fer aquests teixits, què és el que hem de fer? Si volem fer teixits de cor, doncs hem d'anar a veure com és l'entorn del cor, és a dir, aquestes cèl·lules, com les posem juntes, com fem que funcionin plegades. I el cor és un òrgan especialment particular en la nostra anatomia. Primer, és un òrgan que consumeix moltíssims recursos, moltíssim oxigen i moltíssims nutrients. És a dir, que necessitem que si estigui molt vascularitzat, que tingui moltes venes, que tingui molt d'aport de nutrients. Aquest és un primer problema amb el teixit cardíac. La paret cardíaca té aquesta matriu, aquest biomaterial que us he dit abans, necessitem que sigui molt semblant al biomaterial natural, que en aquest cas és majoritàriament col·làgen. Com us he dit, necessitem una bona perfusió sanguínia o alguna cosa que imiti aquesta perfusió sanguínia, perquè si no les cèl·lules moriran. És un material que es contrau i que respon a impulsos elèctrics. Per tant, aquesta és una consideració que també hem de tenir en compte. S'ha de contraure mecànicament, busquem aquesta contractilitat. I finalment, hi ha una sèrie de factors bioquímics dels quals avui no parlaré en aquesta xerrada. Molt bé, doncs nosaltres, amb aquest punt de partida,
vam decidir veure si podíem crear un teixit de cor al laboratori partint d'aquesta hipòtesi de fer servir cèl·lules humanes, cardiomiòcits es diuen les cèl·lules del cor, de fer servir un biomaterial i d'utilitzar el que anomenem un bioreactor, és a dir, un lloc on aquest material doncs, pugui créixer i pugui madurar com a teixit, amb una sèrie de senyals que ara us explicaré. D'on traiem les cèl·lules? Bé, clar, aquest és el primer problema quan estem adreçant teixit cardíac, perquè, òbviament, donants de pell en podem trobar, però donants humans de teixit cardíac, que funcioni el teixit cardíac, la veritat és que no n'hi ha gaires, com podeu imaginar, és un òrgan del qual, òbviament, no podem prescindir. Per tant, un primer problema, típicament al camp, ha sigut trobar estratègies per poder trobar cèl·lules que funcionin com les cèl·lules cardíaques, però sense que provinguin de cors humans. I això es va resoldre fa uns anys. En el nostre cas vam col·laborar amb el grup del professor Raya, del CMRB, per poder tenir aquestes cèl·lules. Es va resoldre fa uns anys amb una estratègia que el que fa és agafa cèl·lules de pell, és a dir, a través d'una biòpsia molt simple, s'agafen cèl·lules de pell. Aquestes cèl·lules es passen per un procés que s'anomena reprogramació, és a dir, que aquestes cèl·lules es converteixen en cèl·lules que després poden convertir-se en cardiomiòcits. El procés químic és complicat, però el que ens interessa aquí és que, al final, partint de cèl·lules que són accessibles, que poden ser cèl·lules de pell, al final podem tenir cèl·lules que s'assemblen a les cèl·lules del cor. Com sabem que s'assemblen a les cèl·lules del cor? Les cèl·lules del cor, òbviament, bateguen, no? Doncs això va ser el primer que vam mirar amb les nostres cèl·lules. I aquí teniu una placa, un pouet, tot cobert d'una monocapa de cèl·lules, i veieu que aquestes cèl·lules efectivament bateguen com haurien de fer les cèl·lules cardíaques. Per tant, la font de cèl·lules doncs, ja la donem per vàlida. Anem a mirar ara la font del biomaterial que hem de fer servir. Clar, aquestes cèl·lules vam dir que necessitem un material que s'assembli al col·làgen. Doncs vam triar una esponja, una mena d'esponja que s'assembla molt al col·làgen. A mirar al microscopi, tot el que veieu aquí que és de color com groc-taronja, de fet, és col·làgen. Per tant, aquí veieu, a més, aquests fils, que si els compareu amb la fotografia de microscopia electrònica que jo he posat abans, s'assembla molt al que seria un entorn on les cèl·lules puguin viure. S'assembla bastant al que tenim en el teixit original. Per tant, aquest serà també el material que nosaltres farem servir. I a continuació, el que necessitem és posar aquestes cèl·lules amb el material i imitar la perfusió sanguínia i l'estímul elèctric perquè les cèl·lules puguin bategar. Com imitem la perfusió sanguínia? Doncs simplement posem uns... aquí estarien en aquestes cambres que veieu aquí petitetes, veieu que hi ha una negra i unes quantes que són com de color blanc i rosat. En aquestes cambres posaríem l'esponja amb les nostres cèl·lules i després faríem servir aquests tubs perquè hi ha unes bombes perquè facin passar un flux de medi amb nutrients i oxigen a través de tota l'estructura. De manera que no tenim vasos sanguinis aquí, però aquesta perfusió de líquid continu farà la funció d'un vas sanguini que estarà nodrint a les cèl·lules perquè puguin créixer. I a més, el que diferencia la nostra aproximació és que nosaltres, a més de fer aquesta perfusió, també incluïm una estimulació elèctrica, és a dir, aquí aniria, on veieu aquesta cosa de color rosa, doncs aquí estaria la nostra esponja amb les cèl·lules, i aquí, als dos costats, hi afegim dos elèctrodes que poden estimular elèctricament aquest constructe mentre es va creixent. Tot això ho tenim muntat en un incubador. Aquí tenim 8 constructes que van creixent en paral·lel, o sigui que el sistema és bastant, entre cometes, simple d'utilitzar. Passat 14 dies de cultiu, és a dir, es passen 14 dies allà a l'incubador, i al final el que traiem és una cosa que s'assembla a això, i aquí està comparat amb una moneda d'un cèntim.
Veieu que això és blanc i té unes parts que són una mica més opaques. Aquesta esponja, si la mirem al microscopi, aquí la llum travessa la mostra, si la mirem al microscopi hauria de ser bàsicament transparent. I de fet és molt transparent en algunes zones que té poques cèl·lules, però aquí on veieu que és més opaca, totes aquestes zones estan carregades de cèl·lules. Clar, òbviament, aquesta mostra no té sang i per això no la veiem de color vermell, com veiem la nostra paret cardíaca. Però la població cel·lular hi és. Si la població cel·lular hi és i això ha funcionat, doncs aquest trosset de teixit que tenim aquí hauria de bategar, igual que batega el nostre múscul cardíac. Doncs això és el primer que vam mirar. Traiem, ara ho veureu d'un altre color, ho veureu en gris, perquè el microscopi que fem servir és un altre tipus de microscopi, és a dir, que les cèl·lules, la zona on estan les cèl·lules és més opaca, perquè la llum no la pot travessar. Però el que veiem és que efectivament això ho traiem de l'incubador, ho deixem a un pouet i comença a bategar. I si recordeu, us he dit que en la nostra tecnologia teníem un afegit important que era estimular elèctricament aquest sistema, que de fet és un sistema que tenim patentat. I el que fa aquest sistema és que, si us hi fixeu, el trosset de múscul cardíac que ha sigut crescut amb aquesta estimulació elèctrica ara batega molt més que el que no ha sigut estimulat elèctricament. I, de fet, això, vull dir, continuava bategant ad eternum, simplement perquè el van matar, però vull dir, mentre se li doni prou menjar, doncs pot continuar viu. Quines coses més ens diuen que anem pel bon camí? És a dir, com sabem si aquest trosset de múscul es comporta realment com el múscul cardíac? El nostre cor, per exemple, quan fem exercici, sabem que s'accelera. Quan estem en repòs, doncs, es pot relaxar, és a dir, és capaç de canviar el ritme. No? Doncs una altra cosa que vam mirar era si el nostre trosset de múscul cardíac també era capaç de canviar el ritme. Per això el posem en aquest pouet i aquí tenim dos electrodats, un a cada costat, que el que fan és canviar la freqüència, forçar-lo a que vagi a un ritme de 60 pulsacions per minut, 70, 80 i així increixendo. Anem a veure què fa, a veure si funciona. Aquí el veieu, que està bategant més o menys a 60 pulsacions per minut. Són cèl·lules humanes, per tant aquest és el ritme de bateg normal. Ara estem augmentant la freqüència que li imposem i per tant comença a bategar més ràpid. Veieu que batega cada vegada més ràpid. I quan augmentem molt la freqüència del nostre cor, el que passa és que el cor deixa de respondre. No? Primer entra en taquicàrdia i després, definitivament, diu que ja no pot continuar el ritme. I això és el que li passa a aquest pobre. El que veureu és, ara d'aquí un moment, que començarà a intentar anar molt ràpid, però no pot, i ara, quan ja no pot anar més ràpid, el que comença a fer és que un trosset batega un ritme i un altre trosset batega un altre ritme. Comença a tenir un comportament fora de sincronia, que també ens dona una idea de que realment això doncs, es comporta com, com un trosset de múscul cardíac. Quines altres coses pensem que poden ser útils saber d'aquest trosset de teixit cardíac? Per exemple, si li podem fer un electrocardiograma. Igual que el metge ens fa un electrocardiograma a nosaltres, doncs vam pensar, potser li podem fer un electrocardiograma al constructe. I per això el que fem servir és, com que la nostra cambra de cultiu té aquests elèctrodes, vam afegir un tercer elèctrode i ara tenim tres elèctrodes, que és quan els metges ens col·loquen les derivacions en el cos, doncs no les tenim totes, però tenim una simulació. I aprofitant això, doncs, quan això està a l'incubador, doncs, ho connectem a un sistema que pot capturar el senyal elèctric del trosset de cor mentre s'està creixent a la cambra. I això és el que tenim. Aquí veieu que aquests dos constructes bateguen i que mentre que al que no li apliquem el senyal elèctric, doncs veiem que sí que fa una senyal que s'assembla una mica a un electrocardiograma, però aquest pacient estaria molt, molt, molt malalt. El que veiem és que en el sistema que nosaltres vam dissenyar
doncs aquest trosset de múscul es belluga molt, es contrau molt i la senyal que es treu és molt més neta i molt més semblant al que seria un electrocardiograma. De fet, si el comparem amb la senyal d'un electrocardiograma normal, que seria aquesta d'aquí, veieu que en electrocardiograma doncs, hi ha diferents pics, que és el que miren els metges doncs, per saber com estem de salut. Tenim pics importants, aquest pic que s'anomena el complex QRS, que és aquest pic d'aquí, i després tenim aquí uns pics que apareixen, que es diuen el pic T i el pic U d'aquí. Si el comparem amb els nostres electrocardiogrames, aquí teniu l'instantani i aquí teniu fent el promig de tot això durant un cert temps, de manera que aquest és el definitiu, doncs veieu que en un cas doncs, sí que ja s'assembla això, però no gaire, però en l'altre cas sí que veiem clarament un pic del complex QRS, i veiem també la ona T. Està invertida per com la mesurem, però m'heu de creure que és la ona T. I sé que és la ona T perquè la ona P i la ona U no la tenim. Bàsicament perquè nosaltres estem utilitzant cèl·lules de ventricle i mai cèl·lules d'aurícula. O sigui que, òbviament, no tenim la part del electrocardiograma que representa l'aurícula. Sobre aquests electrocardiogrames, a més, podem mesurar tots els paràmetres que es fan servir per caracteritzar un electrocardiograma normal i saber com està la salut del cor d'un pacient. Quines coses més ens preguntem sobre aquest sistema per saber si serà útil? Doncs si pot respondre als fàrmacs, si el volem fer servir per mesurar cardiotoxicitat, doncs primer haurem de veure si quan li apliquem un fàrmac que, per exemple, fa augmentar, sabem que fa augmentar el ritme cardíac, doncs realment l'electrocardiograma ens mostra que augmenta el ritme de batec. I efectivament això és el que fem amb aquesta prova. Aquest esquema d'aquí representa la cambra on tenim col·locat el constructe, està creixent, aquí hi ha el fluid que li fem passar doncs, perquè serveixi com de vasculatura i el que fem és afegir aquí un petit constructe que permet punxar un medicament, un septum que permet punxar un medicament. De manera que ara podem punxar un medicament i veure com respon a l'electrocardiograma, al medicament que li hem injectat. I el que us deia, vam provar primer amb aquest medicament, l'isoproterenol, que el que fa és augmentar el ritme cardíac i el que veiem aquí és que efectivament augmenta el ritme cardíac. Provem amb un altre medicament, que és el carbacol. Aquest medicament hauria de fer descendre el ritme cardíac i efectivament fa descendre el ritme cardíac. O sigui que arribats a aquest punt vam pensar que ja estàvem preparats per intentar veure si podíem detectar la cardiotoxicitat d'un medicament que està descrit a la literatura que efectivament produeix cardiotoxicitat. I en aquest cas vam triar aquest medicament, es diu Sotalol, és un medicament que es ven, però que sap que en determinats pacients doncs, pot crear arrítmies. I així és com es veuen aquestes arrítmies en l'electrocardiograma del pacient. I el que succeeix a nivell d'electrocardiograma també és que veiem que aquest pic d'aquí o aquesta ona d'aquí, la que veieu en blau seria la del pacient normal i la que veieu en vermell seria la del pacient que està a punt d'entrar en una arrítmia. És a dir, que amb això el que vam fer va ser agafar el nostre trosset de múscul cardíac i sotmetre'l al Sotalol. I primer ho vam fer doncs simplement per veure si canviava la contractilitat, és a dir, si veiem signes d'arrítmia visualment. I veieu que aquest pobre va patir una pinça per aquí que va venir i li va fer una mica de ratlla, però, bueno, però batega bé. D'entrada batega normal, veieu que batega de manera síncrona, li apliquem el Sotalol i ara veieu, si l'heu vist, que comença a no bategar amb el mateix ritme sempre, sinó que de tant en tant s'atura una mica, després torna, després s'atura una mica, després torna, és a dir, que està mostrant clarament que comença a tenir signes d'una arrítmia induïda pel medicament que li hem injectat.
I el que vam fer va ser veure si això també ho podíem seguir amb l'electrocardiograma que podem gravar. I vam veure que efectivament ho podíem seguir. En primer lloc, el que veiem és el desplaçament d'aquesta corba que us deia abans aquí. Veieu que això està desplaçat en el temps? Doncs aquí veiem que efectivament això es va desplaçant en el temps a conseqüència de l'efecte del medicament. I un altre efecte molt clar és que en l'electrocardiograma el que comencem és a veure una inversió dels pics aquests. Que això és també el que es veu en un pacient. Aquest és un electrocardiograma d'un pacient que està entrant en arrítmia també pel sotalol i veieu com aquests pics han passat de ser positius ara a estar invertits. És a dir, que sembla ser que sí que hem aconseguit un sistema amb el qual podem tenir un model de teixit cardíac que ens pot servir doncs, per predir la cardiotoxicitat de certs medicaments. El resum de la xerrada, que veig que la Nora ja em mira així, el resum de la xerrada doncs, i el missatge és que amb aquest sistema que us he explicat podem tenir noves eines que ens permetin fer un assaig de cardiotoxicitat i que tinguin un impacte en el desenvolupament de nous fàrmacs que siguin segurs, a més de ser eficaços. I que per fer això el que hem fet és començar amb la població adequada de cèl·lules, un biomaterial adequat, ho hem posat tot junt amb el que s'anomena un bioreactor, l'hem deixat allà un cert temps perquè maduri i el que hem obtingut doncs, són uns trossets de teixit cardíac que tenen una funcionalitat similar al teixit cardíac humà i que a més poden predir l'arrítmia que causa un medicament com el sotalol. I finalment, jo per acabar aquesta xerrada, doncs, us volia fer quatre pinzellades sobre el futur d'aquestes tecnologies. Us he comentat abans doncs, que hi ha tècniques i hi ha exemples a la literatura i hospitals doncs, d'òrgans que ja s'han trasplantat tots junts, encara no és el cas del cor, però el que sí que s'espera doncs, és que aquesta fotografia, aquest dibuix que veiem, que ara mateix doncs, no és real, perquè tenim un cor tot format i complet que se suposa que funciona només fent servir les tècniques que us he explicat, però una mica potser més sofisticades, doncs encara estem lluny d'això, encara hi ha limitacions, però hi ha exemples també de reconstruccions d'òrgans que s'han fet, per exemple, vagines o vasos sanguinis, el que us deia abans, la tràquea, que ronyons fins i tot, que funcionen i que potser no l'òrgan sencer, però part d'aquest òrgan doncs, podem pensar que el teixit serà una realitat, jo crec, que en un temps de vida relativament curt. I això és tot, no volia acabar sense donar les gràcies als principals partners, socis que tenim al fer aquesta investigació, a tots els projectes que ens permeten seguir amb la nostra recerca, a projectes europeus, nacionals, de la Generalitat, alguns, i també donar les gràcies, òbviament, al meu equip, que de fet són els que fan la feina i que bueno, tinc la sort de tenir una gran xarxa de col·laboradors. Aquí teniu el nostre Twitter, per si ens voleu seguir a les xarxes. Bueno, el nostre Twitter ja no es diu, no? El nostre X, per seguir-nos a les xarxes. I per part meva això és tot. Moltes gràcies. Moltes gràcies, felicitats per l'exposició. Soc un neòfit en el tema, però tinc una curiositat. Aquesta cèl·lula que fas vibrar aplicant-li la corrent, en el sistema, el cor real, aquestes diferències de potencial són degut, si no recordo, a diferents concentracions de ions. Llavors, això seria un pas molt més difícil d'aproximar-nos o és suficient
de cara al comportament de la cèl·lula, el que esteu fent, aplicant vosaltres l'atenció? Sí, dues coses. De fet, aquí no apliquem cap tensió. Ah, no? No, no. Si no ho he entès bé. No, no, sí. O sigui, apliquem una tensió per fer créixer el material, sí. Però un cop surt, aquesta tensió no té res a veure amb la tensió de batec. Un cop surt, batega sol. No li hem d'aplicar cap tensió perquè bategui. O sigui, és autònom en el batec. Això és raro, perquè vol dir que algunes cèl·lules s'han de fer com de marcapassos, que no sabem si les tenim, no les hem vist, però potser són molt poques i no les sabem. Però sí que és veritat que hi ha d'haver un intercanvi de ions. I aquest intercanvi de ions en les altres, per exemple, aquí sí que tenim uns elèctrodes externs. I aquests elèctrodes externs, com que això està en una solució que té sals, allà hi ha ions que es belluguen d'un costat a l'altre. Per tant, si no tenim aquests ions, no tenim conducció i, per tant, òbviament, té tota la raó, no tindríem aquest seguiment, no, del corrent elèctric. És a dir, que són necessaris, sí. I estan considerats en el sistema. Està bé, gràcies. També des de la ignorància d'un altre, desconeixement del tema, però sobta una mica que una cèl·lula pugui donar més informació respecte a la toxicitat d'un fàrmac que el cor d'un porc, per exemple. És a dir, clar, és que la complexitat és molt més gran del cos real que la de la cèl·lula. I un porc o un gos, en fi, un animal, ja sembla que podria donar més informació. A què és degut que falli? Sí, no se sap massa bé. En alguns casos, no. O sigui, jo no crec que totes les proves de toxicitat es puguin reemplaçar per dispositius com aquest. Jo això no ho crec tampoc. Però en alguns casos hi ha alguns canals iònics que sap que no es comporten igual en els humans que en els porcs. Per tant, provar el fàrmac en el porc és irrellevant perquè no ens donarà mai la informació si no tenim cèl·lules humanes. Aleshores, és aquest el fet de què fa que la informació que tenim amb el porc o amb el gos no sigui després traslladable als humans. I això passa amb la cardiotoxicitat. De fet, és un fet que passa amb molts medicaments, també medicaments anticancerígens, per exemple, doncs que funcionen molt bé en ratolins i que després no funcionen en humans. I és perquè la nostra biologia és diferent. Tenim diferents proteïnes, semblen molt, òbviament, però són diferents. I és veritat que una cèl·lula sola no ens dona més informació que el porc. Si jo tinc aquest sistema inicial on hi ha cèl·lules soles, això no és suficient. Les cèl·lules han d'estar formant un teixit que s'assembli a com funciona el teixit cardíac. Aquestes cèl·lules soles aïllades no s'assemblen en res, no. Quantes cèl·lules hi ha en aquest teixit artificial? En aquest teixit deu haver-hi... Nosaltres comencem amb 6 milions de cèl·lules i després del cultiu hi ha uns 20 milions aproximadament. Sí. Sí, els cultius són les plaques així. Sí. Bé, molt, molt interessant. I gràcies. I tinc dues preguntes que no tenen, potser no tenen la resposta, perquè són de camps completament diferents. L'una és que em ve del meu coneixement amb una col·laboració que vaig fer fa uns anys del problema que a vegades semblava molt, molt resolt, que era el trasplantament de còrnia, en el qual semblava que era, en fi, no diré, ho faig fent polles, però resulta que no, que hi ha moltes còrnies que es fan malbé i arriben a poder ser trasplantades i funcionals. La pregunta aniré aquí. Creu que aquest tipus d'aproximació podia donar més estabilitat
a còrnies o bé còrnies fabricades o còrnies complementades per ser amb més èxit? Això era una pregunta. I la segona, que no sé si té a veure, tampoc ho he preguntat, jo que em pateixo una vegada a traumatòlegs i no entenc com és que no hi ha, diguem-ne, substituts del cartílag del menisc. Una cosa tan senzilla i prefereixen al final dels anys les pròtesis, que esclar que fan molt més negoci. Però és tan difícil fer cartílags de menisc? O, sí. En fi. Començo per la de la còrnia, que és més fàcil, crec. Sí, mai. I gràcies, moltes gràcies per la presentació. Començo per la de la còrnia. Sí, efectivament, hi ha problemes de còrnia, que això fins fa relativament pocs anys no es sabia per què fallaven aquestes còrnies. Fins que es va començar a descobrir que moltes vegades les còrnies trasplantades fallaven perquè el pacient el que tenia era una deficiència del que s'anomena la part limbal de l'ull, que és una part externa de la còrnia, que és on hi ha les cèl·lules mare, les cèl·lules reparadores de la còrnia. Si el pacient té una deficiència allà, tota còrnia que li transplantin fallarà. És a dir, que moltes de les teràpies, o almenys els assajos clínics que jo he vist, el que van és a fer estratègies com la que he explicat, partint també d'un teixit, el que jo conec més és un que fan servir membrana amniòtica. Aleshores, el que fan és un tractament on primer posen la membrana amniòtica amb cèl·lules limbars per primer fer una reconstrucció de la zona aquesta que està danyada, i un cop han reconstruït aquesta zona, el pacient ja torna a ser un candidat perquè li trasplantin la còrnia. El tema del cartílag. El cartílag sembla un teixit molt simple des del punt de vista celular, però és infinitament complicat des del punt de vista estructural a nivell molecular. És a dir, aquesta matriu que jo he ensenyat allà, que eren com fils, que semblava simple, en el cas del cartílag és un infern per reproduir-la directament. Un infern. A més, les cèl·lules del cartílag són molt difícils de fer aquest cultiu que jo he dit. Bueno, doncs necessitem les cèl·lules, però clar, si hem de, al pacient no li treuràs, o al pacient o en cultiu, no li treuràs 6 milions de cèl·lules o 20 milions de cèl·lules, sinó que el que tu fas és treus una mostra, aïlles les cèl·lules d'allà, comences amb una població petita i després les vas expandint. Això amb les cèl·lules de cartílag és impossible. O sigui, jo crec que ningú, no sé, Nora, tu saps alguna cosa més que jo, però jo no he vist ningú que ho hagi resolt. I la gent el que fa és un altre cop agafar cèl·lules mare de la mèdula òssia i aleshores les diferencia cartílag en el biomaterial. I això té un punt extra de complicació perquè, com he dit, l'entorn aquest on estan les cèl·lules del cartílag, ningú ha aconseguit imitar-lo i caracteritzar-lo. És un entorn molt, molt, molt complicat. A més, és un teixit que no té vasos sanguinis. Per tant, l'entorn és molt important perquè tots els nutrients que arriben a les cèl·lules arriben per difusió a través de la matriu que les envolta. Per tant, si la matriu no és la correcta, es moren. Hi ha una altra pregunta? Jo. Ah, bueno, aquí. Jo també, poder dir que un disbarat, però amb aquests teixits artificials en el moment d'implantacions, tot el tema del refús, això com ho tracteu? Clar, idealment, si això s'hagués de fer per un trasplantament de veritat, o sigui, per un pacient, el que es faria seria fer servir, bueno, primer has d'immunodeprimir el pacient, això segur, com en un trasplantament normal, i fer servir una població inicial de cèl·lules mare, bueno, de cèl·lules que es transformen, que sigui compatible amb el pacient. I això es pot fer perquè hi ha bancs de cèl·lules on tu pots més o menys veure, igual que es fa amb tot el cor, doncs es busca un donant que sigui compatible per poder fer això. Sí. Però, òbviament, s'ha de tractar igual que es tracta un trasplantament d'òrgan. Perquè entenc que pell artificial, això ja és una pràctica... Sí, això és una pràctica bastant comuna. De vegades es fa servir
la pell amb cèl·lules, o sigui que realment hi ha un component cel·lular allà, i es fa servir com substitut de la pell en zones molt grans, o de vegades no, de vegades es fa servir com una mena d'apòsit temporal, que és important que sigui semblant a pell artificial, però el pacient té encara capacitat de regenerar la seva pell, aleshores doncs, va traient la pell per sota, l'apòsit al final el treus i es queda amb la pell. La pell artificial funciona molt bé, encara té problemes, clar, no té fol·licles de pell, no té glàndules sudorípares, no té sensors de pressió o de temperatura com té la nostra pell. Si he dit que el cartílag era un infern de substituir, la pell ja se'n va a un altre nivell. O sigui, la pell de veritat és l'òrgan més complex del cos. Bueno, jo aquí en el xat he preguntat si hi ha algú del xat que té preguntes i no més respostes. Ah, molt bé. Sí, no, només tot el que es mou necessita energia. I llavors, d'on ve? De la glucosa del medi. O sigui, ja s'integra realment. De la glucosa del medi, sí. Dic, els que estan online, no, he preguntat si algú té alguna pregunta a fer i veig que no hi ha reaccions. Jo tinc una pregunta curta. Uh-huh. Helena, gràcies per la xerrada, molt, molt didàctica i molt interessant. La meva pregunta és si les agències reguladores del medicament, que són les que al final t'han d'aprovar que tots aquests testos són vàlids per acabar arribant a estudis clínics, si ja comencen a haver-hi, com si sí, alguns teixits d'aquests artificials que es construeixen en el laboratori que ja estan acceptats per les agències espanyola o europea per fer avançar els medicaments cap a assajos clínics. Per l'espanyola i l'europea no, però al gener va haver-hi una primera instrucció de la FDA als Estats Units dient que es podien acceptar ja proves de medicaments en certs casos en els que no s'exigia obligatòriament proves amb animals. Sí, i a nivell regulatori, Europa encara és molt dependent de les proves animals, però hi ha moltíssimes iniciatives, fins i tot de finançació de programes europeus, per reduir en tot l'experimentació animal. Completament no crec, però com a mínim disminuir els experiments que es fan actualment amb animals a quantitat, sí. Sí, sí. Molt bé. Bé, doncs si no hi ha més preguntes... Doncs moltes gràcies, Helena, per la participació i gràcies a tots per l'assistència.